Hola, bon dia. Primer de tot, l'educació principal. Segon, és 17 de gener del 21. Estem a l'ermita de Sant Pere de Reixac, una ermita molt gran, adossada a un cementiri molt coneguda per la comarca, i us explicaré 4 coses d'aquesta ermita. És una ermita que hi ha documents del 962, o sigui que ha plogut bastant. Cap al 1028 es consagra per fer ofici pel bisbe de Barcelona, un tal Guilabert, però es va fer gràcies a les contribucions dels feligresos que vivien en nuclis. No és com ara que per aquí baix hi ha el poble de Montcada i Reixac, la ciutat de Montcada i Reixac. Això eren petits nuclis de població, un dels quals es deia Reixac, però n'hi havia d'altres. Doncs tota aquesta gent anava fent les seves aportacions, que la majoria eren pagesos, per construir aquesta ermita. Aquesta ermita estava feta d'aquest tipus de pedra molt ben treballada que se'n diuen carreus. Això són carreus. Probablement aquests estiguin refets, però la idea, quan veigueu en una església, en una catedral, aquest tipus de pedra treballada, molt regular, molt ben feta, picada per aquí, són carreus. Els altres murs és mamposteria, pedres d'una forma irregular i posades d'una forma una miqueta caòtica. L'arc d'entrada de la porta principal és arc de mitja volta amb un avellanat o pseudoavellanat, que són aquestes pedres d'aquí que fan forma de cunya i aguanten tot l'arc. A partir del segle XVII es comença a reconstruir perquè s'havia cremat i destruït al segle XVI amb la Guerra dels Segadors. El conde duque de Olivares, el famós conde duque de Olivares, tràgicament famós per Catalunya, doncs ho va engegar tot a cremar, ho anava cremant tot. Terra cremada, que se'n diu. Aquí també es veu el campanar, que aquest és fet posteriorment, sense respectar massa o gens a l'antic estil romànic, que va ser l'inicial d'aquesta ermita. Aquí aquest campanar va ser també torre de defensa. Per això es veuen tots aquests forats que podien servir per disparar cap a fora, i va ser també torre de defensa. Bé, aquí tinc un banc que està una mica fred ara perquè ha gelat aquest dematí. Quan veníem pel camí hem vist que hi havia encara restos de gebrat. Estem aquí a l'ermita com a punt de partida de l'ermita de Sant Pere de Reixac, i ara tirarem amunt cap a la Serra de la Coscollada, que és a dalt de Canyet, a Badalona. I aquí és curiós perquè se sent la remor de l'autopista, que està a prop, i com que ara hi ha bastant silenci a primera hora, se senten molt els cotxes i algun gos de lluny. És tot el que sentim aquí, però és una zona molt tranquil·la, i més en un diumenge al dematí, que són ara les 9:30, que encara molta gent està dormint. Bé, aquí estem amb una mostra de lo que era la Catalunya rural, que arribava fins aquí a Barcelona, que no és com ara, que la Catalunya rural s'ha de buscar bastant endins. Aquí veiem un carruatge amb els diferents estris d'aquella gent que treballava la terra. Una arada, després aquí hi ha una bàscula per
una bàscula que no era digital ni electrònica, que era per la llei física del contrapès. Allà hi ha lleteres, allà dalt, més amunt hi ha un jou, hi ha una politxa per carregar pesos desmultiplicant el pes, una altra lletera, una bota que podia ser de vi, aquesta plataforma que era per separar el gra de la palla. Allà baix a la paret penjat doncs ja veig serres, ganxos, i hi ha una pala, altres estris, i tot això era pels cavalls també, aquestes cinxes, pels cavalls, pels matxos, pels rucs, i aquí hi ha una forca, diferents estris, molt curiós. Això abans era de... tothom ho tenia, diguéssim, bueno, el carruatge potser no, perquè sembla un carruatge de senyors, però tot el que més era el que es feia servir a les cases de pagès per treballar la terra. Això és un sender que hem trobat que indicava que va amb una font. Anem baixant i a veure què trobem. Home, això anirà a donar a baix, sota la font dels caçadors. És molt probable que hi hagi alguna surgència d'aigua. Aquí hi ha la font de l'Avellaner, dels Avellaners. Font natural, sense garanties sanitàries, com és natural. Aquí és una font bastant ben conservada, molt maca. La llàstima és que ara fa bastants dies que no plou i no és el temps que hi hagi aigua. N'hi podria haver-hi, però no n'hi ha. Està tot molt humit, les fulles estan molles, però és de la rosada perquè fa temps que no plou. I aquí, en el seu moment, devien haver-hi avellaners, però ara no n'hi ha ni un. Aquí la majoria són alzines, ara, el que hi ha, i roures, alzines i roures. Bé, aquí tenim un roure, diguéssim, això ja és gairebé la soca, és un roure molt gran, amb aquestes excrescències que surten per aquí, i les arrels que surten per allà. Mireu quines arrels. I aquest mur que s'ha construït a l'empara d'aquest roure. És impressionant. Ha de tenir molts anys, aquest roure. Calculo jo uns 200 anys. Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. A vegades hem parlat de les plantes mel·líferes, que són les que ajuden a sobreviure les abelles en èpoques d'escassez de flors, com és a l'hivern. Aquí tenim la gatosa, que està en flor, el romaní, que encara està en flor, està a les escorrialles, i la cirereta d'Arbó, que està en flor també. Bueno, estem a una d'aquestes situacions que no voldríem estar, i és que la pista s'ha fet sender, s'ha fet senglanera quasi,
i ara pràcticament ja no tenim camí, tenim que anar camp a través, quasi. Hem anat pujant i aquí dalt, si pugéssim una mica més, trobaríem una torre d'electricitat bastant important, que allà sí que hi ha una pista, fins allà arriba una pista. Però aquesta pista, per tornar en aquesta direcció, que allà està Montcada, si es veu l'ermita des d'aquí, hem de donar tota la volta a la muntanya i ja ens aniríem a 2 hores més ben bé. Llavors, quasi que jo faria tornar a baixar o pujar una miqueta més, però ja ens han dit que això cada vegada està pitjor, i tornar a baixar i fer alguna més per aquí al torrent de Reixac. Jo faria això. Amb això ja passarem més d'una hora, només per desfer el camí. Aquesta torre hi anirem el proper dia per dalt i a veure si som capaços de trobar aquest sender, però de baixada. Però jo aquí ja ho veig, això molt... Que dius que has vist els cables, no? Sí, aquí dalt es veuen els cables que van cap allà baix. Jo no veig res. No, aquí on estàs tu no. Però la torre no la veig jo encara. Sí que està lluny. I aquí, obrint-se camí, punxant-se amb el garric, que està ple de garric, és una miqueta incòmode, la veritat. Per no dir una merda. Samurai sword on my back. You don't know how to act. Hem anat fins a aquella torre d'electricitat, allà, i després hem pujat per intentar anar a l'altra, la que està més a sobre. I hem quedat a mig camí. És on la vegetació ens ha barrat el pas.